Marc, pintes molt bé, eh? No, sí que té escriptura. Marina, si no el fas servir el plastidecor i la cera, li pots deixar els ulls, perquè ara estàs fent servir el retolador. Que estàs esperant el retolador, Aran? Molt bé. Aran, quan estiguin, te'l deixaran. Que bé que pinteu, Que no us sortiu de la ratlla, oi? Tampoc perquè se va sortir de la ratlla. Ja està quasi, Joan,